Les jornades gastronòmiques de l'Ametlla de Mar són l'aparador dels productes de la seva llotja i un mostrador de les millors receptes dels seus restauradors. Els seus protagonistes són les diferents varietats de peixos blancs de la nostra costa i els nostres cuiners, amb les seves tècniques tan clàssiques com modernes, ens delectaran amb diferents menús que oferiran durant les jornades gastronòmiques.